Doncs mira, per començar, els espectadors, en lloc d'anar a la sala normal que coneixen de l'Aurora, doncs pujaran a dalt, a les golfes, i s'hauran d'asseure amb uns pupitres, com aquí, assistiran a una classe. Llavors veuran una professora que arriba i a poc aniran descobrint quina és la situació que està allà plantejada. Però en tot cas ells faran el flashback de com era realment, no? Estar assegut així, estar d'alumne. Que ningú s'espanti perquè no és el típic espectacle de participació de que algú ha de dir res o ha de fer alguna cosa, però en canvi sí que el públic està molt implicat, està molt a dins de l'espectacle perquè d'alguna manera forma part de l'espectacle. Es comença a descobrir a poc que hi ha un problema, que hi ha una tensió molt forta entre alumnes i professora. Per això el públic en el fons està prenent un paper molt important, perquè és l'altra part, no? La professora i ells. I bé, arran d'una desgràcia, que és que un alumne s'ha suïcidat, uns companys de l'alumne decideixen plantar-li una guerra a la professora, una guerra de silenci. I llavors s'erigeixen en un mur infranquejable de silenci i d'incomprensió i de tot, i llavors a partir d'aquí es va desenvolupant una situació cada cop més grotesca i tràgica i ja no us explico res més, no? Hi ha diferents temes que estan aquí dintre intrincats en aquesta trama. Hi ha el mobbing, que pot ser d'alumne a alumne o entre professors, hi ha la violència a les aules, hi ha la pressió que senten els alumnes per les notes, la pressió també que poden sentir els professors per part dels pares. Hi ha moltes històries d'aquestes i són molt reals. Després vas als instituts a representar-ho i potser no són casos tan extrems com el que veurem a l'obra, però gairebé o s'hi assemblen. Primer he hagut de fer un treball previ de com és ser professor i quines són les relacions que hi ha dintre una aula i així, perquè em quedava molt lluny des que jo anava a l'institut o així. I jo no soc professora, per tant, no en tenia ni idea, no? I entre l'Eva, que és la companya que m'ha dirigit i que va descobrir l'espectacle i el text, que l'original és en alemany, entre ella, que és professora, i també anar a poc anar parlant amb molta gent de l'entorn educatiu, doncs vas veient, no? També què és tot el que s'amaga darrere d'un centre educatiu, coses que a vegades no són massa maques però que hi són per allà orbitant, no? I després, d'altra banda, el treball és molt de rellegir el text, perquè el text està molt ben escrit i allà hi ha totes les pautes i el que és molt interessant que admet moltíssimes lectures, no? Llavors, bàsicament el treball és no deixar d'explorar mai aquest text, que sempre admet alguna cosa més. Sí, és a dir, l'obra artísticament és tan rodoneta i és tan potent que jo crec que pot agradar a tothom, adults sobretot, perquè és bastant forta. Però sí que és això, especialment per adolescents de quart d'ESO fins a segon de batxillerat, més o menys, és perfecte perquè toca just tots els temes que ells estan vivint, temes bastant forts, i també és molt adequada per tot l'entorn educatiu, és a dir, els professors també la disfruten molt i saben molt de què estem parlant, i pedagogs, psicòlegs, tota la gent que li interessa l'entorn educatiu, universitaris també, l'hem representat en universitats, gent que està estudiant per ser professor, també la troben molt interessant. L'obra es va estrenar, és d'un dramaturg alemany, es va estrenar allà i al cap de poc temps va començar a ser tot un èxit i llavors crec que actualment és l'obra més representada en tot el país, per sobre del Faust, que és un clàssic, classiquíssim, i té aquesta doble vessant, que tant es representa en aules, amb una versió així ben despullada com el que hem fet avui a la mostra, com en teatres, amb una versió una mica més teatral, una mica més vestida i especialment per teatre, com farem a l'Aurora. I llavors hi ha versions per tot el món, per tots els països i en molts idiomes, és divertit de veure, ho he de trobar. Nosaltres esperem que aquest cap de setmana a l'Aurora vingui gent de tot arreu, gent adults, gent de l'entorn educatiu i no, perquè us interessarà molt també, encara que no sigueu ni professors ni alumnes, la història, perquè és molt potent, però ens agradaria i seria superbonic veure ple d'adolescents també al teatre.
perquè sovint no hi ha neu massa, i espero que corri el boca a boca per Igualada. Avui ho hem fet amb gent d'aquí Igualada i que es puguin anar escampant, perquè crec que sí que els ha interessat i els ha agradat, i descobrireu una cosa diferent i us agradarà.